les organitzacions que donen suport a iniciatives que fomentin la millora educativa o l'increment de l'ús de les TIC o, no sé, o les relacions entre veïns, famílies, escola, vull dir, sempre són benvingudes i evidentment són de gran ajuda, perquè l'escola, ho hem dit abans, és part de la societat, llavors no la podem tenir aïllada, i l'empresa és part de la ciutat, i les famílies són part també de la ciutat, si tots treballem en equip, vull dir, és un valor afegit a la ciutat, no? És un valor afegit a l'escola, a l'empresa i a les famílies.